Coneix Estels neix ara fa 25 anys i ho fa amb la idea d'oferir una proposta de lleure de qualitat per als nois i noies. Una proposta de lleure amb instal·lacions de qualitat, amb activitats diferents i experiències que els permetin créixer com a persones. Per això, hem anat desenvolupant al llarg d'aquests 25 anys a Eix Estels colònies escolars, colònies per famílies i estades per associacions i entitats. Ara neix l'hotel El Jou Nature, un hotel family friendly, un hotel on les famílies són molt benvingudes, amb activitats, espais, seguretat i racons. Us convidem a conèixer l'hotel El Jou Nature.